Sí, consellera, jo volia fer-li dues preguntes. Una relacionada a la reforma del Tribunal Constitucional introduint aquests punts. Vostè, amb tota la situació que s'està visquent a Catalunya, el govern de Catalunya no preveia que podia passar alguna cosa així? No l'havia pensat? Aquesta seria la primera. I la segona, amb el tema del posicionament de la Merkel, ha fet referència a l'articulat de la Unió Europea, però també ha dit que cal defensar les fronteres. Què vol dir, com interpreta vostè el de defensar les fronteres? En relació a la reforma de la llei del Tribunal Constitucional, si ho esperàvem o no ho esperàvem, sincerament no tenim tampoc tanta imaginació per saber quins seran els passos del govern del Partit Popular. En tot cas, no sorprèn aquesta utilització, insisteixo, clarament electoral d'una institució com és el Tribunal Constitucional, i no tenim més detalls més enllà de l'anunci clarament electoral que s'ha fet aquest matí. Pel que fa a les declaracions de la senyora Merkel, de la cancellera Merkel, hem d'entendre que aquesta cimera, aquesta trobada que s'ha produït, es deuen haver tractat diferents qüestions, ben segur també la que fa un moment fèiem referència en relació a l'acollida dels refugiats, i per tant segur que hi ha hagut també una conversa en aquest sentit, i això pot portar a parlar de fronteres. En tot cas, allò que nosaltres considerem que és rellevant de les seves paraules és el fet de constatar que no es tracta d'un tema de caire només intern, sinó que està perfectament internacionalitzat, i per altra banda que la senyora Merkel fa referència al Tractat de la Unió Europea, al respecte al principi de legalitat, i en aquest sentit aquesta és una qüestió que des del Govern de Catalunya entenem i compartim.